Xocolata menta, xocolata cafè, xocolata canyella, xocolata d'alfàbrega, xocolata amb te verd, xocolata amb gengibre, xocolata amb gerds, xocolata amb tiramisú, xocolata amb iogurt i maduixes, xocolata... És que hi ha infinitats. Què és la feina ben feta? La feina ben feta, sobretot la feina que tu et sents satisfet després d'haver-la fet, no? Ets la quarta generació familiar de xocolaters. Com recordes la teva infància? Me la recordo sobretot estant a l'obrador de casa meva, envoltat de nates, cremes, xocolates, pa... Vull dir, una infància feliç, sobretot envoltada de dolços, molt feliç. Quan vas decidir ajuntar xocolata i disseny? Es tractava sobretot d'innovar amb un producte tradicional, posar-lo una miqueta més al dia, que és un canvi de mentalitat i sobretot no només innovar amb el packaging, sinó també innovar amb el producte, no? Podries trobar xocolates de tota mena, no? Que abans només hi havia el blanc, negre i d'aquí no sorties. I ara, afortunadament, ja pots trobar 30 varietats tranquil·lament de xocolates i això és una cosa d'agrair, no? Eres DJ. Com combina això amb la xocolata? T'haig de dir que sempre el tinc molt present, la música, inclús estant als locals, miro que sempre la música sigui molt acord amb l'espai, no? O sigui que si vas un dia al Demasé o al Chocó ja veuràs com trobaràs un film musical diferent de lo normal. Algun altre truc a les vostres botigues? Sobretot és posar el cuore a totes les taules, perquè així les clientes veuen que les celebrities també tenen cel·lulitis i aleshores no es tallen a l'hora de demanar-se un suís. Aquest és un dels secrets de Demasé. T'agrada el futbol? Molt. Soc del Barça, òbviament, però soc molt futbolero, sí, sí. Atac o defensa? Atac, sempre atac. Per què? Perquè és molt més vistós, molt més atrevit i molt més creatiu. Com et veus d'aquí 30 anys? Fent el mateix que ara. Sí, em veig exactament igual. Què els hi diries als que diuen que no val la pena? Els diria que van molt equivocats, vull dir que s'ha de lluitar molt i pencar molt per realment sentir-se un satisfet, no? I que no hi ha res que no valgui la pena, vull dir, a la vida s'ha de lluitar i realment si no lluites no hi ha satisfacció, no?